I a tots, benvinguts i benvingudes a una nova tertúlia d'Esport 99, la mirada esportiva de la generació de 1999. Avui un altre cop sense el nostre presentador habitual, tampoc tenim a l'Adrià Saladrigas, però sí que tenim en Lluís Meia, bon dia. Bon dia. Bon dia, Pau. Bon dia. I un servidor, Iker Lite. Avui una tertúlia que parlarem de Champions, malauradament, com ja sabeu, no podrem parlar del Barça, però sí que podem parlar de l'eliminatòria del Madrid, de Mónaco i Juve, començant pel primer partit, Madrid 3, Atlético de Madrid 0. Us va sorprendre aquest resultat? Totalment, és veritat que sí que potser arriba en millor moment perquè fa sensacions de xoc al Madrid que no pas a l'Atlético, però evidentment el nivell que va mostrar l'equip de Simeone, fins i tot perdent aquelles ganes, que és el que caracteritza l'Atlético, que vulguis una vegada sense jugar bé, acaben tirant els partits amb les ganes, acaben tirant endavant, i més sent un derbi realment molt decepcionant l'actitud en què van sortir. Al mig del camp va ser un desastre, en Koke, Gavi i Saúl no han sabut ja endavant a l'Atlético, que és el que els hi va fallar realment del partit. I el Madrid jo crec que amb aquest sistema de joc que va jugar a Isco una mica actuant per on vol, realment crea molta superioritat al mig del camp i això es va acabar notant molt al final del partit. Jo sense voler enterrar l'Atlético definitivament, crec que l'Atlético potser aquesta temporada, ja que l'última que va començar ja va començar una mica així, perquè la gent de l'Atlético sobretot es va acostumar a guanyar, a ser un equip guanyador, venien de guanyar una lliga feia 2 anys i potser està una mica massa ben acostumada i potser està tornant l'Atlético al seu lloc inicial i potser està fent l'última temporada amb Simeone. Jo crec que si l'Atleti realment vol fer alguna cosa gran a nivell europeu, crec que, a veure, Simeone sens dubte és un gran entrenador, però jo crec que amb Simeone a la Champions poca cosa farà, perquè l'Atleti crec que té els diners per gastar-se amb jugadors, per fer un joc més el que es fa ara, més bonic, però més el que es fa. L'Atleti fitxa jugadors defensius i després què passa? Que tens un jugador com Griezmann que està sol. L'Atlético té un equip, és això, tens a Griezmann i s'ha reconstruït una mica amb l'equip al voltant de Griezmann, amb jugadors com Carrasco, que també són bons, Saúl, que depèn del partit ho fa bé, però clar, després tens jugadors com Gavi, que sí que potser fa 2 anys ja donava un gran rendiment perquè és un jugador que al mig del camp és molt combatiu, no dona cap pilota per perduda, però clar, Gavi té una edat i això l'Atlético ho ha notat i molt. I pel que fa al que has dit de Simeone, sí que és veritat que segurament per l'Atlético és l'entrenador ideal, perquè és un entrenador que l'ha portat, com ha dit en Lluís, d'un equip que era el Pupas, no? Normalet, que anaven a Europa League, el millor any potser podien anar a Champions, a un equip que els ha portat a semifinals de Champions. I sí que és veritat que l'Atlético, pel que ha dit el Lluís, és totalment cert que aquest any segurament si no canvia molt la cosa, és l'últim any bo de l'Atlético, aquest any ja ha donat sensacions i segurament si estan a les semifinals de Champions és perquè els ha tocat el Leicester, que amb tot el respecte cap a ells, evidentment és un rival molt més fluix que si a l'Atlètic li hagués tocat un equip més fora a 8ens, jo crec que cap a casa. Però jo crec que realment no sé si és l'últim any bo, però sí l'últim d'aquest estil, no? Dona les sensacions, o canvien les coses, dona les sensacions. D'aquest estil de que per guanyar de vegades necessites que l'afició estigui això de que aquestes arreones que maneja l'afició i tot això que fa que l'Atlético vagi, jo crec que fa bastanta pena veure a Griezmann, que se'l veu allà molt sol en un joc tan defensiu. Es veu una mica com un fi de segle. Sí, no? I jo crec que Griezmann o canvien molt les coses a l'Atlético o jo crec que marxarà perquè és un jugador que podria estar lluitant per títols importants i jo crec que l'Atleti no farà res. Jo diria que es quedarà així. Jo crec que el mal partit de l'Atlético tampoc ha de treure mèrit del que va fer el Madrid, perquè realment, jo diria realment que és el primer partit que he vist al Madrid que ha jugat realment bé aquesta temporada, va tenir la possessió, va estar gairebé tota l'estona atacant, amb la pressió va enfonsar l'Atlético i és això que he dit, Isco jo crec que evidentment és un jugador que quan jugues s'ha demostrat aquesta temporada que és fonamental i doncs costa de creure com el Barça, podent-lo fitxar com el podria haver fitxat per pocs milions, igual que Asensio, que per 3 milions el podries haver fitxat, doncs hagin acabat I això era el debat després d'una temporada on es va veure la remuntada del Barça al PSG sobre si l'Atlético tindria algun tipus de possibilitat. No sé si realment és una cosa descabellada. És molt difícil, sí, és veritat que el Madrid defensivament crea molts dubtes, però també és un equip que marca molts gols. I aquest fet segurament és el que fa molt difícil la remuntada. El Madrid no ha quedat cap partit sense marcar cap gol. Jo diria que no, I bé, jo diria que l'Atleti, a més amb el que li costa fer gols a l'Atlético,
Jo ho veig... Sí, si una era, també dic si era això sí difícil que és veritat que remuntar la el- Juve, si era difícil fer-li Sí. 4 gols a la Juve, també és difícil que Sí, evidentment. a l'Atlético en faci 4. Evidentment. Però també s'ha de tenir en compte que s'ha mostrat que l'Atlético jugant al Calderón és un equip totalment diferent també, I sí. que s'ha demostrat sempre en Champions, a les cites grans, al públic dels colchoneros que no fallen mai, i és evident que el Madrid té un peu i mig a la final, igual que la Juve, però I evidentment no s'ha de descartar mai el que l'Atlético. feia, el que parlàvem en l'època del Madrid de Mourinho, cuidado si l'Atlético veu que no pot passar, amb el tema de la duresa del joc, al veure la impotència, no, perquè l'Atlético és un equip que això ho fa molt, Sí. i hauran de vigilar les càmeres. Bé, i l'altra eliminatòria també sembla que estigui pràcticament sentenciada. Veieu alguna opció pel Mónaco? Bé, si s'ha caracteritzat el Mónaco en aquesta temporada és per marcar molts gols, però també si s'ha caracteritzat la Juve és per no encaixar-ne molt pocs. De fet, no n'ha encaixat cap en tota la fase eliminatòria. Si el Barça va ser incapaç de marcar-li cap gol a la Juventus, i més veient el partit que va fer la Juve l'altre dia, que se sent còmode en pilota, se sent còmode defensant, i amb el bloc que té com a equip la Juve, molt poques opcions per Mónaco, tot i que, com ha dit en Lluís, jo crec que és un equip que ha fet mèrits per arribar a semifinals i que té una capacitat col·legiadora realment extraordinària. Sí, és un equipàs, els dos equips. Em va agradar molt el partit, més a l'alçada d'una semis de Champions que no potser el Madrid El 3-0. Atlético, per la versió de l'Atlético. I bé, crec que la Juve és el millor equip d'aquesta Champions perquè sap patir en moments on el Mónaco no va llançat i després fer mal al contraatac, com diem, sap jugar totes les fases del joc. I jo crec que guanyarà aquesta I la Champions. nota d'Higuaín, que per fi sembla que ha marcat en un partit important. Bé, canviant de tema, la Penya aquest cap de setmana té un partit vital, important, contra el Manresa. Pot certificar la permanència matemàticament, segurament l'objectiu de la temporada, per tant, contents, no? Bueno, seria millor, potser tothom hagués volgut esperar una mica menys per certificar la permanència, però bé, has de guanyar el Manresa, fins i tot no guanyant et val la derrota del Betis, però jo crec que estàs obligat a guanyar el Manresa venint de guanyar de tanta claretat a Bilbao i la Canària. Home, veient com va començar la temporada, evidentment, amb aquell 0-5 inicial tothom hagués firmat la permanència, però sí que és veritat que, sobretot des de l'arribada de Jordan, des que es va desvincular Vasiliauskas i ha vingut Smith amb la pujada de Dimitrievich, això l'equip ha funcionat realment molt millor i hi ha hagut molts partits que es podrien haver guanyat i no s'ha guanyat al final pels instants finals del partit. Per la pressió, per no tancar els partits. I la Penya és això, el que li ha faltat aquesta temporada segurament per estar una mica més a dalt i anar més tranquils és regularitat, perquè ja ho hem vist durant tota la temporada. Millor la pressió, està concentrat tot el partit. Guanyes de 20 i pico contra Bilbao i després fas 45 punts contra la Laboral i això és el que ha marcat la temporada de Penya realment. Sí, irregularitat, però bé, jo crec que ha estat una temporada, com dius, complicada, també a nivell institucional. Jo crec que el millor és que acabi ja i pensar en la pròxima. També estaria molt bé un regal per l'afició, doncs, veure una victòria a l'últim partit i bé, no tinc gaire més a afegir perquè tampoc... Passa per guanyar. Ara mateix la Penya no està matemàticament salvada, així que de moment... Si guanya o perd el... Sí, però s'ha de mantenir l'atenció. És una final per anar tranquil de cara a la final de temporada. Quan estiguem salvats matemàticament, doncs ja comencem a pensar... I sempre és millor aconseguir la permanència per mèrits propis que no esperar la victòria d'un altre. I més és anar tranquil a l'última jornada que saps que és de descansar i que qualsevol dels equips que tens per sota poden guanyar. I bé, abans ens ha quedat també pendent el tema de la pilota d'or. Cristiano Ronaldo va fer un partidàs. Breument, creieu que tindrà opcions per guanyar-la? La UEFA, si en alguna cosa es fixa, és en això, però també és veritat que la pilota d'or compta tot l'any, és veritat que a l'estiu no es juga res, no hi ha una competició, però bé que era la primera part de la temporada 2017. Home, amb els 4 gols contra el Bayern i el hat-trick contra l'Atlético i en moments que han arribat a la Champions, sí que és veritat que la pilota d'or sempre s'ha fixat sobretot molt en la Champions i ara mateix sí que és veritat que per mi Messi aquesta temporada està jugant a un nivell realment molt superior al de Cristiano, però sabent com el que ha dit el Lluís, que per moments es pot donar la pilota d'or, per exemple, l'any passat li van donar per una Eurocopa que tampoc va ser tan destacable. Evidentment, és el màxim candidat, jo crec, ara mateix. Si no guanya la Champions, evidentment Messi anirà sobrat, perquè no crec que li donin a Dybala, per exemple, per dir un nom. I jo crec que, evidentment, si es valora, ho he dit molts cops, si es valora el millor jugador del món, la pilota d'or li haurien de portar cada dia
un cop a l'any al portal de casa de Leo Messi, però la FIFA valora altres coses i llavors pues, si el Barça al final només guanya la Copa i el Madrid fes el doblet amb aquesta versió de Cristiano Ronaldo, doncs tindria molt guanyat. Doncs no ens queda més temps per parlar, acabem la tertúlia d'avui, ens veiem la setmana que ve, gràcies per escoltar-nos, fins la propera.